primer xiquet nascut a la Safor durant el 2023. Rescatades tres persones d'un incendi en un habitatge de Berreguard en la nit de Cap d'Any. Cremen les figures del naixement municipal en l'alqueria de la Contessa. És tradició apuntar en estos primers dies del nou any el primer naixement que es produeix a la Safor. I ja tenim nom propi. Es tracta del xiquet Luis Adrián Copaque Agudelo, que naixia ahir, 1 de gener, a les 20:30 hores. El nounat ha pesat poc més de 3 quilos. Es tracta del primer fill de Gloria Andrea, la mare, que està en perfectes condicions, i de Luis Carlos, una parella resident a Benifairó de la Valldigna, que acudia a l'Hospital Universitari Francesc de Borja de Gandia per atindre al seu fill. Enhorabona! A més, del de Berreguard no és l'únic incendi al que tenim que referir-nos a la comarca. En este cas, les flames afectaven al pessebre i les figures a grandària natural del naixement d'un Belém situat en la plaça de l'Alqueria de la Contessa. Les flames es produïen abans de les 22 hores, en la nit de Cap d'Any, la qual cosa sembla descartar que hagi estat intencionat, sinó més aviat fruit d'algun curtcircuit per les llums de Nadal instal·lades en esta zona. L'alcalde de l'Alqueria, Boro Femenia, ha indicat que el foc es propagava ràpidament i en tot just 10 minuts havia calcinat les figures de suro. De fet, algunes persones que estaven sopant prop de la plaça, on s'iniciava el foc, van ajudar a la seva extinció llançant poalades d'aulla per a sufocar les flames. Per cert, el succés deixava parcialment sense llum a una part de la població en una nit tan assenyalada com la de Cap d'Any. El primer edil de l'Alqueria ha reconegut que la policia investiga el succeït, encara que les primeres hipòtesis semblen deixar de costat una possible gamberrada. El Consorci de Bombers de València actuava en la matinada de la nit de Cap d'Any en un incendi d'un habitatge a Berreguard, on havia de rescatar a tres persones. Tot ocorria en una casa de planta baixa i dues altures del carrer Pau Casals, al voltant de les 3 de la matinada. Fins allí, el Consorci mobilitzava dotacions de bombers d'Esparts de Gandia i Oliva i el sergent de Gandia. A la seva arribada, l'incendi estava totalment evolucionat, amb el fum i el foc eixint per la façana. Els bombers havien de rescatar de l'interior a tres persones, concretament a una dona i els seus dos fills menors d'edat, mentre que, pel que sembla, l'home ja es trobava fora de la casa. Els bombers aconseguien rescatar els tres, baixant-los amb el vehicle autoescala des de les terrasses. Posteriorment, rebien assistència sanitària després d'haver inhalat fum. L'incendi es donava per extingit prop de les 4 de la matinada. Les tres oficines de turisme de Gandia, situades al costat de la Renfe, la primera, i les altres dues en primera línia de la platja, han rebut el segell ESA de Sostenibilitat Turística, que otorga l'Institut per a la Qualitat Turística, ICTE. Este reconeixement s'otorga després de superar una estricta auditoria que comprova que els Objectius de Desenvolupament Sostenible, ODS, són aplicats per les entitats turístiques. En concret, els ODS, en els quals s'ha treballat i de major aplicació a l'Estudis Info de Gandia, han estat els següents: promoure el creixement econòmic inclusiu i sostenible, l'ocupació i el treball decent per a tots, aconseguir que les ciutats siguin més inclusives, segures, resilients i sostenibles, i finalment, garantir modalitats de consum i producció sostenibles. Gandia es converteix d'esta manera en una de les primeres destinacions turístiques de la Comunitat Valenciana a tenir este segell de qualitat en les seues oficines turístiques, punts on els visitants i turistes tenen en moltes ocasions el seu primer contacte amb la ciutat. Després de tancar el 2022, arriba el moment de fer balanç del que ha passat estos últims 12 mesos a Oliva. L'alcaldessa Yolanda Balaguer s'ha mostrat satisfeta pels avanços quant a inversions que ha aconseguit la ciutat, gràcies també a l'impuls d'administracions superiors com la Generalitat Valenciana o la Diputació de València. Yolanda Balaguer ha apuntat que Oliva ha tancat l'any amb molt bones notícies gràcies ja a eixa licitació per 4 milions d'euros per al nou centre de salut, la finalització de les obres de la nova reguarda de la policia local o en infraestructures l'enllaç sud que serà una realitat enguany. Consolidar aquests projectes que, com deia l'alcaldessa, han sigut el millor de l'any que hem deixat darrere. El millor per l'Ajuntament d'Oliva ha sigut poder implementar moltes de les gestions que ja estaven engegades en la legislatura anterior, com pugui ser el centre de salut, que recentment ja han tingut la notícia de que ja iniciarien les obres el més aviat, este enllaç sud, que ja serà una realitat a inicis de l'any que ve, tenim altres com el retén de la policia, que han aconseguit ja finalitzar l'obra. A això se sumen els més de 5 milions d'esforç Next Generation per a la passarel·la d'Unar de la Platja o la reforma del mercat municipal, sense oblidar els 3,6 milions d'esplaç de rehabilitació d'habitatges i regeneració urbana.
molts projectes que hem engegat en els fons europeus i que també ara ja recentment han anat eixint, com pugui ser aquesta passarel·la de lo que és en la platja, com pugui ser aquesta reforma integral de lo que serà el mercat municipal com a nucli dinamitzador de tot el comerç d'oliva, que no només per al mercat municipal, perquè val la pena aclarir això, entre els dos sumen més de 5 milions, o sigui que és una xifra important. Atenció d'animals abandonats o perduts, denunciar casos de maltractament animal o fins i tot participar en el rescat d'animals són algunes de les funcions de la Unitat de Benestar Animal de la Policia Local de Tavernes, una iniciativa pionera. Des de que la passada legislatura Tavernes del Valldigna instaurara una regidoria de benestar animal, són moltes les iniciatives dutes a terme en el municipi per a protegir i millorar l'atenció als animals de la localitat. Una d'elles, precisament, va ser la creació d'una unitat de la policia local, dedicada especialment al benestar animal. De fet, fins i tot les instal·lacions de la policia local a Tavernes compten amb un espai d'acolliment per a animals perduts o abandonats, que es queden resguardats al costat dels agents de la policia un parell de dies, abans que els seus propietaris siguin localitzats o se'ls emporten al costat d'una família d'acolliment o protectora. L'últim cas ha sigut el d'un gos que ha estat 3 dies en les instal·lacions de la policia local fins que se li ha trobat una família d'acolliment, com ho ha explicat la regidora de Benestar Animal Ballera, Mònica Palomares. Sí, tenim un lloc que hem habilitat per a que en el cas de que vinga un gos o bé perdut o bé abandonat, vale, pugui estar 24 hores, 48 hores fins que aparega el propietari. Això és l'esperança que tenim, vale? Pensem que és la forma més ràpida de que aquest gos pugui tornar en la seva família, és que estigui així, s'intenta localitzar al propietari, sempre i quan el gos porti xip. Per això fem moltes campanyes de conscienciació, moltes campanyes de tenència responsable de la importància de portar el xip. Però no sols realitzen aquest tipus d'actuacions. La policia local també s'encarrega de denunciar casos de maltractaments o rescatar animals en perill, com un cas que van atendre recentment i que ens contava el regidor responsable de Seguretat Ciutadana, Josep Llàcer. Van tindre l'avís de que hi havia una rabosa que estava ofegant-se en el canal de defensa i tant la Guàrdia Civil com la policia local van actuar de manera coordinada per a rescatar l'animalet que no s'ofegara i després poder-la acollir així, va estar així un temps, mentre el centre de tractament d'espècies va poder acudir per a donar-li el tractament i la recuperació que li corresponia. Subvenció del 100% per a cobrir la inversió de la Mancomunitat de Municipis de la Safor per a millorar el cicle integral de l'aigua dels pous de Villalonga, una quantia que ascendeix a 96.000 euros i que pretén executar una actuació necessària per a adequar i equipar el sondeig número 1 del sistema en alta de la Safor. I és que l'únic punt de producció de tot el sistema de distribució en alta de la comarca està format per un únic sondeig, el pou número 2 de la Mancomunitat, situat a Villalonga, i que a causa del sistema està en funcionament gairebé les 24 hores del dia, pel que es tracta d'un punt estratègic de subministrament d'aigua. Al costat d'aquest pou hi ha una segona perforació, però no té l'equipament necessari. A més, aquesta inversió es treballarà a partir d'ara amb els dos sondejos de manera alternativa i així no tindran que estar sempre en funcionament els mateixos equips electromecànics i s'incrementarà la seva vida útil. El 2022 ha estat un any on s'han aconseguit grans fites per a l'esport de la comarca de la Safor en general i de Gandia en particular. En molts esports hi ha hagut moments per a destacar i que es recordaran durant molt de temps. Pot ser un dels més importants va passar el passat 4 de juny al camp de futbol de Quart de Poblet. En concret, al minut 102 de partit, quan Pere Marco va anotar el gol que valia per un ascens a tercera ref per al club de futbol Gandia. Després una gran temporada, els blanquiblaus dirigits per Adrià Fernández aconseguien l'anhelat ascens a categoria nacional després de molts anys de travessia pel desert de la regional. També cal destacar, encara que amb un final no tan feliç, la gran temporada i la fase d'ascens de l'Units pel Bàsquet Gandia. Un any de bàsquet amb un percentatge de victòries altíssim, però que va fallar just en els dos partits claus de la temporada, contra Baskonia i contra Pozuelo, però que no lleva la gran excel·lència aconseguida
pels xics d'Alejandro Mesa. Com no destacar també a Quique Llopis d'aquest any esportiu, quan l'agost passat es convertia en el setè home més ràpid d'Europa als 110 metres tanques en un campionat d'Europa on a més també va aconseguir la tercera millor marca espanyola de la història. També en atletisme cal destacar la gran temporada del Club Atletisme Saforteica, possiblement la millor de la seva història, després d'aconseguir la permanència en primera divisió nacional, tant amb el conjunt masculí com amb el femení, que a més va acabar lluitant a l'octogonal d'ascens a divisió d'honor. Així com també destacar la permanència en primera del Club Atletisme Gandia Alpesa amb el seu equip masculí. Cal també destacar el gran any de Laura Starlik, tercera del món en kickboxing en la seva categoria. També l'equip de pesca de Corcheo Mar, del Club de Pesca de Gandia, que va aconseguir la medalla de bronze al Campionat d'Europa, així com a Vicente Giner, millor pescador del continent. I molts més esports que han destacat en aquest 2022 i que de segur milloraran encara més les seues marques i els seus resultats en el 2023.